El Casal de Gent Gran del Baix Guinardó exposa una mostra artística amb el resultat de la tercera edició del projecte Itineràncies visibles, un projecte en el qual gent gran i joves del barri han revisat i compartit en diverses trobades els llocs més emblemàtics de la seva vida a través del Google Maps i Street View. Una fotografia del document d'identitat dona pas a imatges i textos que expressen històries i vivències dels protagonistes ubicades en indrets concrets. A partir d'aquí es va generar un debat intergeneracional sobre identitat i territori que ha quedat plasmat en un vídeo que recull tot el procés. Para nosotros siempre es más importante el proceso que el resultado, un proceso donde prima la comunicación, la educación, el diálogo abierto, la interacción positiva y el resultado simplemente es algo de luego para compartir con el público. Itineràncies invisibles és un projecte del Parlante, realitzat amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i del districte d'Horta-Guinardó. Lo desconocía un poco y eso que soy vecina. Si no hubiera sido por ustedes, yo quizás este paseo no lo hubiera hecho. No me lo esperaba de ninguna de las maneras. Todo menos